Encara recordo el meu primer dia de feina al Roure Blanc. Estava tan nerviós. Val, i aquí fora tenim taules també, i l'únic que queda per veure és allà darrere que tenim els contenidors on llancem les brosses, val? I ja ho has vist tot. Toni. Què? Toni, una cosa. Què? I si la cago? Clar que cagaràs, home, què l'has de cagar? Si és molt fàcil, s'ho pot fer qualsevol, si està tirat. Però escolta, anem a dins que m'ajudaràs a muntar taules i a repassar copes. Va, anem. Toni. Què? Toni. Què? Toni. Que no ho veig clar, Toni. Val, doncs la d'aigua la posem sempre a l'esquerra i la de vi blanc a la dreta. Vale? La borgonya no la posis, vull dir, només si te la demanen, la de vi negre. Toni, que em tremola l'avantbraç. No et preocupis, és normal al principi. Toni, és que em tremola molt, Anem a fer l'altra taula. Toni! Jo amb les coses, així en general, mai he sigut gaire destre. Perdona, Toni, perdona, ostres, perdona, Toni, ho sento. El nen que ha portat el Toni. De fet, més aviat sóc molt maldestre. Escolta, Enric, aquest nano és un desastre, no serveix, què fem? No, és que a mi el que m'agrada realment és la cuina. Jo vaig cap a fora, que tinc gent. És que ja l'he dit amb ell, que a mi el que realment m'agrada és la cuina, que jo a casa meva redueixo, flambejo, caramelitzo. El meu problema és quan de cop em foten portacopes i coberts, que jo em foto nerviós, se'm carrega l'avantbraç i se'm cau tot pel terra i... Vale, tranquil. Tu què vols, estar aquí a la cuina? Home, sí, m'agradaria molt, la veritat, sí. A veure, una ajuda no m'aniria malament perquè anem justos de personal. Mira, farem una cosa, et faré una prova i si et surt bé, et podràs quedar aquí a la cuina de Pinxo. Què et sembla? Em sembla fantàstic, no li fallaré, de veritat. Molt bé. Com et dius? Em dic Frederic. Molt bé, Frederic. Ves tallant en Juliana i quan acabis m'avises. Enric, ja estic. Home, no estàs gens malament? Ja pots continuar amb aquell cistell. Enric, tot el cistell? Tot el cistell. Què, noi? Com ha anat el primer dia? Bé, ha anat prou bé, Escolta'm, una pregunta, jo quan podré reduir, flambejar, caramelitzar... Home, una mica de paciència, que acabes d'arribar, tot arribarà. No, sí, paciència, el que és paciència, jo en tinc molta de paciència. Va, si no tens cap dubte, ens veiem demà. No, sí que tinc algun dubte, sí. Per exemple, quan estic a casa i compro gambes i ostres, a mi se'm fan malbé de seguida. En canvi, he vist que vosaltres us duren, s'us conserven. Jo volia preguntar-te com ho feu perquè es conservi i per què no s'us facin malbé? A veure, tot això està molt controlat, com tu comprendràs, si no malament. A veure, l'IRTA ens assessora en la conservació dels productes, en quins productes triar per garantir la millor qualitat de la cuina. L'IRTA? Sí, l'IRTA, l'Institut de Recerca i Tecnologia Agroalimentària. Mira, va, si vols t'explico això de les ostres. Ostres... Ai, a veure, Frederic. Masterclass, eh? A veure. L'IRTA últimament ens ha assessorat en aquests productes. En l'embotit, en el pernil amb baix contingut de sal, en la conservació de les gambes perquè no se'ls quedi el cap negre, allò que fa molt mal efecte a cara als clients,
i la conservació de les ostres. Les ostres tracten amb un sistema d'altes pressions. Altes pressions? És un nou sistema per conservar els aliments. Però escolta'm, si tan interessat estàs, per què no te'n vas tu mateix al Centre IRTA, que està aquí al costat? El Centre IRTA? Sí, aquí al costat t'ho expliquen ells mateixos. O sigui, tu creues la plaça i després gires a l'esquerra i vas gironxant en 5 minuts i ets. Doncs et dic una cosa, i penso anar-hi perquè és un tema que m'interessa molt i vull anar. Val, però primer fem un tastet. M'havia ben intrigat això de les altes pressions. No m'ho podia treure del cap, la de coses que em faltaven per saber. Si volia arribar a ser un bon cuiner i reduir, flambejar i caramelitzar, havia de saber tractar aquests aliments, com es conserven, com es fan avui en dia. Havia d'arribar al fons de la qüestió. L'Enric m'havia dit que l'IRTA els assessorava i que al Centre de Monells és on s'investigava tot això. N'havia de saber més. Narcís, Déu-n'hi-do, no? Quina quantitat de màquines que teniu. És que t'ho dic perquè jo fa uns dies que ho vaig pensant i penso, dic, aquests aliments que tenen als restaurants, és a dir, com es conserven? Perquè penso, no es fan malbé aquests aliments? Actualment tenim una barreja de sistemes de conservació tant tradicionals com nous. Entre aquests processos alimentaris doncs, tenim l'assecat, la fermentació, l'escabetxat, les confitures. Tots són sistemes que des de sempre han ajudat a la conservació dels aliments. Narcís, em comentaves alguna de les noves tecnologies relacionades amb els aliments i em comentaves també el tema de les altes pressions o alguna cosa així, em sembla, no? Sí. I això què és, Narcís? Perquè jo no en tinc massa idea. És a dir, què fan les altes pressions? Jo diria que les altes pressions s'ha convertit en la tecnologia que és una realitat industrial, bàsicament per la seva simplicitat del procés físic. Les altes pressions és un procés no tèrmic, no apliquem calor. I, en canvi, aconseguim pasteuritzar en fred els aliments. Com ho fem? El que fem és que a dintre d'un recipient amb aigua hi fiquem els aliments, tanquem aquest recipient i en aquest recipient tancat injectem aproximadament un 15% del volum del recipient amb més aigua i arribem a aconseguir 6.000 bars de pressió. Perquè te'n facis una idea, 6.000 bars significa més o menys la pressió que farien a sobre d'una moneda d'euro 2 elefants que hi estiguessin posats a sobre. Carai. Amb això. És només això, uns contenidors que contenen on es posa l'aliment, un cilindre que s'emplena amb l'aigua, un parell de taps i a darrere unes bombes que són les que afegeixen l'aigua suplementària per a crear aquesta pressió. En realitat és una tecnologia que precisament per lo simple que és i perquè és un procés físic en el que no hi intervenen cap additiu químic, és per això que ha tingut una acceptació tan gran. I a més, tant els consumidors com a l'ambient social són favorables en aquesta tecnologia. Precisament per això, perquè és una tecnologia neta, una tecnologia que tant a nivell energètic com de seguretat alimentària té tots els atributs favorables per ser la tecnologia emergent que s'imposarà en el futur. Escolta'm, Narcís, i en aquesta màquina concretament, en aquest tipus de maquinària, quins aliments tracteu? Aquí podem treballar-hi, per exemple, sucs de vegetals o de fruites que al cap de setmanes els podríem consumir frescos, com està passant realment industrialment en el mercat, se'n troben ja de sucs fets d'aquesta manera, però al mateix temps també podem trobar des d'una salsa que se fa malbé tan ràpidament com pot ser la salsa guacamole, que s'hauria de fer i consumir. En aquests moments es troba salsa guacamole fresca en el mercat que la podem consumir durant unes quantes setmanes sense que hagin perdut ni el sabor fresc ni les seves propietats. Però això ho podem extendre també en els plats preparats, en els productes cuits llescats o en els productes curats llescats. Per exemple, un pernil curat no li podem fer un tractament tèrmic i, per tant, si el volem higienitzar, l'única alternativa que tenim en aquests moments són les altes pressions. Però això s'extén també fins i tot a aliments frescos. Als Estats Units, les ostres es consumeixen amb un 90 i molt %
del consumés en forma d'ostra crua tractada per alta pressió, totalment lliure de patògens. Llavors, això s'ha fet que el consumidor americà recuperés la confiança en el consum d'ostres, fins i tot després d'una crisi alimentària molt grossa que hi va haver quan encara no s'utilitzaven les altes pressions en aquest país. Escolta, doncs saps que m'ha entrat molta curiositat, Narcís, per conèixer una mica això. Tu m'ensenyaries una mica aquesta maquinària, una mica, i fa molta il·lusió veure-ho. Va, m'ho ensenyes? Molt bé, sí. En Narcís em va explicar com funciona la màquina. El cilindre principal que s'alinea amb els dos taps del darrere, el control del sistema i els intensificadors de pressió, que fan que la pressió de la bomba hidràulica es multipliqui per 30, ni més ni menys. Aquesta màquina era una veritable innovació en la seguretat dels aliments i el seu funcionament era ben senzill. Tot això em va quedar bastant clar, i mentre en Narcís m'ho acabava d'explicar, vaig recordar la conversa amb l'Enric sobre els pernils. No tenia ni idea de com es pot arribar a fer un pernil baix en sal. Coneixia el pernil dolç, això sí, però pernil salat amb poca sal em semblava curiós i estrany alhora. En Narcís em va dir que busqués l'Helena, que si hi havia algú que m'ho pogués aclarir, aquesta persona era ella. Hola, perdona, que ets l'Helena? Sí. Hola, Helena, sou el Frederic, Què tal? És que m'he perdut una mica perquè m'han dit que et busqués Helena perquè m'havies d'explicar no sé què dels pernils baixos en sal. No, reduïts en sal. Ah, reduïts en sal. Això m'ho hauries d'explicar una miqueta, això, Cel. Ah, merci. A veure, Helena, per què s'ha de reduir la sal del pernil? Bé, actualment la ingesta de sal de la població és superior a la necessària pel cos i a la recomanada per l'OMS. Per tant, disminuir el contingut de sal en el pernil curat podria ajudar a prevenir les malalties d'hipertensió i totes aquelles malalties cardiovasculars derivades, sobretot en aquelles persones hipertenses. Clar. Escolta'm, i tot això que m'estàs explicant, com es fa? Bé, per disminuir, quan es disminueix el contingut de sal del pernil, això provoca un efecte en la seguretat alimentària, en la vida útil del producte i també en la qualitat final del producte. I tot això s'ha de compensar d'alguna manera. Hi ha diverses estratègies. Per exemple, una d'elles és reduir el temps de salat de les peces de pernil i fer posteriorment una optimització del procés de repòs, utilitzant, per exemple, noves tecnologies com la tomografia computeritzada, que no és res més que un TAC, com els que hi ha en els hospitals. Ens permet obtenir un producte reduït en sal, però sense defectes sensorials que podrien produir aquesta reducció. També hi ha altres estratègies, com per exemple seleccionar la matèria primera en funció de quin sigui el pH de la carn i del nivell d'engrassament de les peces. Del pH i el nivell d'engrassament, vale. Perquè aquests dos paràmetres són molt importants de cares a l'absorció de la sal durant el procés. Tot això, hi ha equips que estan actualment al mercat i d'altres que s'estan desenvolupant, com per exemple el Meat Quality Scanner o el categoritzador de pernils, que permeten fer una selecció prèvia d'aquesta matèria prima. Escolta'm una pregunta, Helena, i de cara al consumidor, per exemple, la gent que va comprar al supermercat o de cara mateix a un restaurant mateix que va comprar el menjar, quins beneficis té això pel consumidor? Sí, com t'he dit abans, el fet de tenir al mercat un producte reduït en sal pel consumidor suposa que pugui controlar i prevenir el tema de malalties com la hipertensió, o, per exemple, també poder escollir, segons les seves preferències, quin nivell de salat vol comprar d'un pernil curat. Molt bé. Bé, la tomografia computeritzada és un equip que es basa en raigs X i que permet distingir les diferents estructures depenent de la densitat que tenen. Per exemple, en el cas de la sal, té més densitat que el magre del pernil i podem veure com va difonent cap a l'interior, com es distribueix i amb uns models que hem desenvolupat, saber quina és la quantitat de sal en un punt determinat. Si vols, anem a veure, t'ensenyaré com ho fem. Sí, perquè tinc molta curiositat, per anar a veure el tac del pernil. A veure, és aquí, oi? Sí, sí. Vinga, va. L'Helena em va explicar com se li fa un tac a un pernil. Era impressionant veure com els rajos escanegen la zona que es vol del pernil, com si fos una persona, per saber quina quantitat de sal té.
Al veure el meu interès en tot plegat, va portar-me cap a una altra sala on em va ensenyar el Meat Quality Scan, una màquina per saber el pH dels pernils i classificar-los, amb un estri molt curiós de visió artificial. I el categoritzador de pernils, un altre equip per separar-los en categories, en aquest cas segons el seu contingut gras. Ja sabia com es fan els pernils reduïts en sal. El misteri estava resolt, però encara em quedaven moltes coses per saber. Vaig recordar el que m'havia comentat l'Enric de les gambes i els caps negres i vaig decidir anar cap a Palamós. Vaig aprofitar el primer dia festiu al restaurant per anar cap al port de Palamós. Allà vaig trobar-me amb en Miquel Ferrés, patró de l'embarcació Germanó, una de les barques de pesca de gambes. Mira, Miquel, a mi m'agradaria saber per què la gamba de Palamós té tanta fama, no? Bueno, perquè ara fa uns anys cap aquí que la promocionem bastant, però abans de promocionar-la ja tenia anomenada, no? I escolta'm, i com es pesca avui en dia Arrossegament. Arrossegament, no? Es pesca per arrossegament. Clar, d'alguna manera m'agradaria saber com es conserva la gamba, no? M'imagino que des que surt del mar fins que arriba a la llotja, aquest procés perquè es conservi... Quan recollim la xerxa, doncs quan l'embarquem en coberta, llavors obrim la corona i l'aboquem a terra, en coberta, i si és neta, hi posem gel per sobre. Llavors un sac sobre el gel que aguanta la fredor. En acabat anem triant i les anem triant amb tines amb aigua i gel. I així no perd mai, sempre té la temperatura freda. Freda, es manté. I havia sentit també que s'ennegreix, que n'hi ha algunes que surten... Sí, el cap, però és una reacció... És una reacció que fa amb oxigen, no? I no sé com es diu, acaba amb ossis. Vale. I es torna el cap negre. És una reacció que fa amb l'oxigen. I el procediment és el mateix, igual, es fica amb el gel igual, encara que tingués... El que passa que d'ençà que fem això... Bueno, perquè ara fa un any i mig, que les barques que anem a la gamba, doncs hem fet unes auditories i tal i qual, i els que estem certificats, hem de lograr portar la gamba a una temperatura de 6 graus per avall. De 6 graus cap a baix, val. Sí. Segons si la gamba puja molt neta i si l'ambient és fresc, doncs la podem arribar a portar en equip viva. Ostres! Clar, si és viva, això negre no es veu. Clar. Perfecte. Molt bé, Miquel, doncs moltes gràcies. Les gambes sempre m'havien fet gràcia. I el gustet incomparable d'unes gambes fresques de Palamós en un arròs de marisc, i xuclar els caps, com si així pogués xuclar els pensaments del fons del mar. Ara bé, sempre m'havia preguntat com es fa per conservar fresques les gambes, perquè clar, hi ha gent que les gambes i el marisc en general no els acaben de sentar bé, i quan les comprava per cuinar-les a casa, a vegades tenien els caps negres com el carbó. Allò que m'havia comentat l'Enric era cert, i els pescadors l'únic que podien fer era intentar portar les gambes vives fins a la llotja. Havia de tornar al Centa per saber què estava fent l'IRTA per solventar aquest problema. Quines noves tècniques de conservació s'estaven aplicant a un producte tan delicat com les gambes de Palamós. Hola. Hola, bona. Ets la Elsa? Sí. Hola, Elsa. Soc el Frederic. Què tal? Mira, venia a fer unes preguntes, perquè m'han comentat a Palamós que la gamba de Palamós s'ennegreix i m'agradaria saber què passa, quin és el procés d'això. Mira, la gamba, quan l'acaben de pescar i la treuen de l'aigua, comença un procés de degradació, com qualsevol aliment, que consisteix en l'enfosquiment de tot el cos de la gamba. Aquest procés s'anomena melanosi. I és un procés que té dos factors molt importants on intervenen. Uns enzims propis de la gamba i l'oxigen que hi ha a l'aire. Llavors, aquest ennegriment no és un procés perjudicial per la salut de les persones. Senzillament dona un mal aspecte del producte que el consumidor no vol veure. Elsa, i com ho esteu treballant, això? Aquest projecte va sorgir fa cosa d'uns 3 anys. És una iniciativa de la Coferia de Palamós, on ha estat treballant per crear una marca de garantia, marca de garantia Gamba de Palamós,
on han fet diferents accions, com auditories a les barques, manipulació a la barca per part dels pescadors, etc. I entre aquestes iniciatives se'ns va demanar a nosaltres d'intentar trobar un procés que pogués conservar la gamba sense que tingués aquest problema d'enfosquiment. Per què? Per poder arribar més lluny, és a dir, més exportar a nivell espanyol del producte, però ja fresc. Elsa, i al final què heu aconseguit amb aquest producte? Doncs hem aconseguit allargar la vida útil de la gamba fresca, garantint les condicions de frescor al 100%. Perfecte. Doncs escolta'm, pensa que jo del tema de la gamba de Palamós era un tema que no el tenia gaire clar, i ara, després d'aquesta explicació que m'has fet, em sembla que me'n vaig ja amb uns coneixements més grans de la gamba de Palamós. Mentre em despedia de l'Elsa, vaig recordar l'única qüestió que encara no m'havia quedat clara: el tema dels embotits. Em van dir que parlés amb el doctor Jacint Arnau, que ell m'explicaria 4 coses d'un procés nou per assecar embotits, el QDS. Hola, ets en Cinto? Sí, què tal? Què tal? Jo soc el Frederic, que et venia a fer unes preguntes. Encantat, Mira, Cinto, és que et volia preguntar perquè m'han comentat que vosaltres teniu un procés diferent per curar els embotits i m'agradaria saber com ha sorgit això. Bé, aquesta idea va sorgir quan es van començar a comercialitzar productes crus curats de forma llescada i també ens vam donar compte que del procés de fabricació dels embotits crus curats la fase clau per al resultat final del producte és la fase de fermentació, que dura aproximadament un parell de dies, mentre que la fase d'assecat, que és la més llarga, que dura aproximadament uns 30 dies, pel temps que dura no té un impacte tan gran com té la fase d'estofatge en la qualitat final del producte. I quina diferència hi ha entre un embotit tradicional i un embotit QDS? Bàsicament és el mateix. Partim en els dos casos d'una barreja de carn i greix, que la piquem i ho barregem amb sals, amb sucres, amb espècies i llavors amb cultius iniciadors. Aleshores, una vegada barrejat, això s'emboteix i una vegada està embotit fem el que anomenem fase de fermentació. Llavors, en aquesta fase de fermentació el que passa és que aquestes bactèries transformen els sucres en àcids i també els hi donen un gust especial. Aleshores, fins aquí els dos sistemes són iguals i a partir d'aquí és on comencen a haver-hi diferències. Mentre que en el procés tradicional el que tenim és que el producte s'asseca durant un període aproximadament d'un mes i llavors llesquem l'embotit. En el procés innovat, el procés QDS, el que fem és llescar l'embotit després de fermentar. Després de fermentar l'embotit ja està lligat, ja té una textura suficient per ser llescat, el llesquem, l'assequem d'una forma molt més ràpida, de manera que passem d'un procés d'uns 30 dies a un procés de 30 minuts a una hora, que és el que dura actualment aquest sistema innovat. Doncs, escolta, Cinto, m'ha quedat molt clar, tenia molta curiositat per saber del tema i em sembla que surto sabent-ne una mica més. O sigui que moltes gràcies. Gràcies a tu. Havia de saber més coses d'això del QDS, però sobretot volia veure les empreses que havien decidit tirar endavant un projecte tan ambiciós com aquest i les màquines que fabriquen l'embotit. Per això vaig anar a Girona, a Metalquímia. Es veu que ells havien desenvolupat la maquinària necessària per poder fer embotits QDS i volia que en Josep Lagares, el director general de l'empresa, em fes 5 cèntims de tot allò. Bé, doncs l'altre dia vaig estar a l'IRTA, que em van ensenyar una mica tot el procés, vaig estar parlant amb en Cinto, que em va explicar una mica tot com anava i em va interessar molt perquè, bé, a mi m'interessa molt la cuina, m'agradaria ser cuiner, i de fet, entre moltes altres coses que ell m'explicava, em va comentar alguna cosa del QDS, i m'agradaria si vostè m'expliqués una mica què és exactament el QDS. Bé, el QDS és un projecte que neix de la col·laboració de l'IRTA, de Casa de Mont com a processador càrnic i de Metalquímia com a empresa d'enginyeria i construcció de maquinària per a la indústria càrnica. Què hem fet nosaltres? Nosaltres ens en vam donar compte, amb aquesta idea que vam tenir l'IRTA i llavors ens la va proposar nosaltres per desenvolupar-la, ens en vam donar compte d'una cosa molt senzilla. Si en aquests moments anem als supermercats i ho comprem tots els embotits llescats, els comprem en bandejes llescades o amb sobres al buit, tancats al buit llescats, vam dir, quin sentit té tenir els embotits secant amb tota la seva gruixudària durant 1, 2 o 3 mesos o inclús més quan acabem venent la llesca? Per què no sequem la llesca? Si sequem la llesca, secarem
una llesqueta d'1 mil·límetre de gruix i ens serà molt més fàcil de secar. Aquesta és la idea original. I quines serien les perspectives de futur del QDS? El QDS canviarà el sector càrnic mundial amb tota l'àrea de productes càrnics curats, o sigui, tipus llangonissa, tipus xoriç, tipus fuet, tipus salami. Fins al moment, aquest tipus de productes càrnics es fan amb càmeres computeritzades on s'entra aire sec amb una humitat X i es van assecant i s'assequen aquests embotits durant un temps. El QDS seca la llesca, per això vol dir Quick Dry Slice, secat ràpid de llesques. Això permet reduir els costos energètics en paràmetres que van des del 20 fins al 50%. Una gran reducció del cost energètic. Permet reduir els espais de càmeres, permet reduir els temps de producció, permet reduir els costos de circulant, els costos d'inversió que has de fer en tenir producte secant. Aquí no el necessita secant. Però és que, a més, permet fer nous productes més segurs i més saludables pel consumidor. M'explico, per exemple, es pot fer el producte sense sal. La tecnologia de productes curats sense sals no es pot fer amb el sistema tradicional, perquè amb el sistema tradicional, si penges un xoriç o una llangonissa sense sal, s'acaba podrint a les càmeres. Aquí, com que sequem tan ràpid amb aquesta nova tecnologia, podem fer productes sense sal. I això obre un camp extremadament ampli per totes aquelles persones que tenen problemes d'hipertensió, per totes aquelles persones que han patut alguna malaltia a l'estómac, als budells, que no poden menjar amb sal. Automàticament podran tornar a menjar embotits i això alhora també els millora la seva qualitat de vida, perquè aquesta gent teòricament no poden menjar embotits, poden continuar amb la mateixa qualitat de vida que tenien abans de l'enfermetat i sense posar la sal que els hi pot significar un problema cardiovascular. Per tant, és molt important. Productes més segurs, reduccions energètiques, reduccions en actius circulants, etc. O sigui, obre moltes possibilitats. Tant és així que en aquests moments ja han passat per l'IRTA i per Metalquímia les principals multinacionals processadores càrniques al món, les principals multinacionals empreses fabricants de carn al món, per provar la tecnologia QDS. I jo penso que, n'estic segur, que en els propers anys veurem la tecnologia QDS, una tecnologia catalana, feta a casa, estesa per tot arreu, millorant els costos de fabricació dels fabricants d'arreu, millorant els costos mediambientals i energètics de tot arreu i oferint un producte més saludable i més segur per tot arreu. Per tant, una tecnologia feta a casa, nascuda de la cooperació d'empreses a casa, la podem potenciar per tot arreu. En Josep m'havia dit que a Casademont és on es fabricava l'embotit QDS. La curiositat era massa gran com per no anar fins a la fàbrica de Casademont. L'edifici enorme de l'empresa, enmig d'una zona rústica de l'interior de Girona, va impactar-me molt. Vaig entrar decidit a veure per fi com es feien els embotits QDS. Van dir-me que parlés amb en Jordi Bernardo, la persona de l'empresa que més en sabia d'aquest projecte. Mentre em canviava, recordo que vaig pensar que era impressionant com havien canviat els temps, des dels embotits fets a les masies fins avui en dia, amb aquests avenços tecnològics que fan que tot sigui molt més ràpid i segur. Tenia moltes ganes de veure la maquinària. Mira, Jordi, jo estava molt interessat en saber exactament què significa el QDS per Casademont. Mira, aquest és un projecte que fa temps que es va arrencar i just en el seu moment, diguem-ne en el moment zero de l'arrencada, me van venir a trobar la gent de Metalquímia i em van dir mira què hi ha aquí sobre de la taula. I jo m'hi vaig, com aquell que es llença a la piscina, gairebé sense mirar si el vestit de bany està suficientment subjectat, ens hi vam llançar en aquest projecte. Aquest projecte és una realitat, la màquina està aquí darrere treballant. I què és això? Doncs això és un invent nou, una tecnologia totalment nova. Hi ha un abans i un després. I com a tecnologia totalment nova, tot és possible i tot està per fer, o tot està per fer i tot és possible, com deia el poeta. Doncs escolta'm, ja que tot és possible, no?, i tot està per fer, m'agradaria molt poder veure aquesta màquina. És possible poder-la veure? Som-hi, està aquí darrere treballant. Perfecte, vinga. Doncs va, som-hi, va. Ens equipem.
Aquella màquina era realment impressionant. QDS significa Quick Dry Slicer, o sigui, llescador de secat ràpid. I ràpid sí que anaven les llesques, amunt i avall, per totes les parts de la màquina, d'uns 30 o 40 metres de llargada. Mentre recorríem les diferents parts de l'aparell, en Jordi m'anava explicant el funcionament, des del llescat fins a l'envasat final del producte. Un xoriço ja curat però no assecat. Tot un procés que tradicionalment durava mesos, ara es podria fer en qüestió d'hores. Escolta, vols que t'ho redueixi això o què? Sí, però primer flambeges. Escolta, si vols tu caramelitzo també, Flambeja, redueix, caramelitza, va! Vinga, va, doncs. No se'n parli més, tu. Aquells viatges per les instal·lacions de l'IRTA i les empreses col·laboradores van ser bàsics pel meu aprenentatge. Perquè la cuina de qualitat es basa en matèria prima de qualitat, segura i ben conservada. I, per garantir-ho, la investigació, el desenvolupament i la innovació són fonamentals.